El 22 de maig tens una oportunitat perquè les coses canvien. Per obrir l'Ajuntament d'Alfafar a tots els ciutadans. Per participar. Perquè les solucions als problemes que patisses arriben a l'Ajuntament. Per comprometre't. El 22 de maig, vota Compromís. Perquè junts podem fer més i fer-ho millor. Perquè som com tu, compromesos amb tu. Que no te callen. A l'Ajuntament d'Alfafar, vota Compromís. El 22 de mayo tienes una oportunidad para que las cosas cambien. Para abrir el Ayuntamiento de Alfafar a todos los ciudadanos. Para participar. Para que las soluciones a los problemas que padeces lleguen al Ayuntamiento. Para comprometerte. El 22 de mayo, vota Compromís. Porque juntos podemos hacer más y hacerlo mejor. Porque somos como tú. Porque estamos comprometidos contigo. Que no te callen. Al Ayuntamiento de Alfafar, vota Compromís. Per la transparència i la regeneració democràtica. En l'Ajuntament, els comptes clars i austeritat. Vota Compromís. Per la participació ciutadana, pels fòrums de participació ciutadana i la Junta de Districte per al Parc. Vota Compromís. Per un Ajuntament centrat en resoldre els problemes socials de la gent que més patís la crisi. Vota Compromís. Pel recolzament a l'economia comunitària, als autònoms i a les xicotetes empreses. Vota Compromís. Per ampliar els serveis socials municipals i enfortir els drets socials. Vota Compromís. A l'Ajuntament d'Alfafar, vota Compromís, perquè som com tu, compromesos amb tu. Vota Compromís. Por la transparencia y la regeneración democrática. En el Ayuntamiento, las cuentas claras y austeridad. Vota Compromís. Por la participación ciudadana. Por los foros de participación ciudadana y la Junta de Distrito para el Parque. Vota Compromís. Por un Ayuntamiento centrado en resolver los problemas sociales de la gente que más padece la crisis. Vota Compromís. Por el apoyo a la economía comunitaria, a los autónomos y a las pequeñas empresas. Vota Compromís. Por la ampliación de los servicios sociales municipales y fortalecer los derechos sociales. Vota Compromís. En el Ayuntamiento de Alfafar, vota Compromís. Porque somos como tú, comprometidos contigo.
Vota Compromís.